Hola, sóc la Neus, la fake news. I sí, tinc llicència per mentir. Molta atenció amb les notícies falses que us apareixen al mòbil. Última hora! Els voltants de la Garrotxa et necessiten! A veure, i què hem de fer? A veure. Només heu de fer una aportació al meu compte, xato. Va, sí, va, tira. Com us deia, molta atenció amb les notícies falses que rebeu... Última hora! La botifarra en perill d'extinció! La botifarra. Tu, què, la deixaràs morir? Escolta, que és la botifarra, No fotis! Sí, va, per favor, passa que no em vull enfadar. Va. Com us deia, molta atenció amb les notícies falses que rebeu al mòbil. No totes les notícies que veus a través de les xarxes socials o per WhatsApp són veritat. Si tenen titulars absurds o escandalosos, solen ser un reclam perquè hi facis clic. Per exemple, recordes la notícia que anunciava la destrucció del planeta Terra per l'impacte d'un asteroide? Aquesta informació va córrer ràpidament per les xarxes socials. Tenia nom, dimensions i fins i tot se sabia la data que havia d'impactar amb la Terra. Tot fake news. És molt important que verifiquis la font de la notícia, la data en què s'ha publicat i que busquis si altres mitjans també en parlen. I si a sobre et demanen diners, comprova quina organització hi ha al darrere. Que sóc de fiar, jo! Sí, i tant. Sí, molt. I sobretot, si no saps del cert si una notícia és falsa o no, atenció, no la comparteixis, no facis més grossa la mentida. Última hora! Última hora! No li feu cas al Queco Novell! No para de dir mentides! Tu! Sobretot que ningú l'escolti! Per acabar amb les seves mentides, feu-me una transferència al meu compte! Calla!